Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Soc Nerea Sanfe, soc de Godella, nascuda a València, però de Godella i forever and ever. Tinc 29 anys, soc del 92, i la meva professió és periodista, comunicadora, influenciadora i artista, podríem dir. Molt bé, Nerea, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, avui jugues en casa, no? Estem gravant en Godella, ja he vist com abans d'entrar a l'estudi has pogut saludar a moltíssima gent. I, com sempre, anem a fer la nostra repassada a la teua trajectòria. Comencem pels inicis, no? Per la teua joventut, així a Godella. La meva joventut... A veure, em considero encara jove, eh? He de dir-te, ja no tant. Vaig cap als 30 i això m'assusta un poc. Però és que Godella, per a mi, ha sigut, és i serà sempre. Les meves arrels, la meva història, la meva vida, les meves amistats, la meva família. Aleshores, jo crec que la joventut en este poble ha sigut meravellosa. A més, sempre amb... jo he tingut un recorregut d'amistats que han fet que siga qui soc avui en dia i continuo tenint-les, i són del poble. I crec que això és el més meravellós que et pot passar. Anem a parlar un poc, no? Perquè, com he comentat abans d'entrar en antena, la fase de documentació d'aquest programa bàsicament és stalkejar absolutament tothom per xarxes socials. I una de les anècdotes que contes als teus YouTubes és que, no sé quan seria això, suposo que tindries menys de 10 anys, que una de les teues, entre cometes, primeres experiències televisives era jugar en una amiga imitant a Maria Pradelo. Sí, fill. He de dir que avui, als 29 anys, diré que... No em fa vergonya perquè jo sóc així i sempre des de menuda volia ser Maria Pradelo, però ara que l'he coneguda no vull ser Maria Pradelo, d'acord? Però sí, jo jugava quan tenia 4 o 5 anys a ser la presentadora de Babalà. Obligava la meva amiga mare a sentar-se enfront meua a fer de públic i jo li dia com va? I ella havia de dir Babalà i... havia d'aplaudir-me, jo em posava la piga damunt del llavi com Maria Pradelo, jo ho feia tot. Mar, com a bona amiga que és, de Godella, pues, sucumbia a totes les coses que jo li deia. Jo crec que aquests van ser un poc els inicis de les meves inquietuds audiovisuals i com a futura presentadora. Bé, des d'ací enviem una salutació, sí, a la teva amiga. Sí, que l'estime moltíssim. Anem a fer un parèntesi. Quan has dit que no vols ser com Maria Pradelo, per què exactament? Mira, vaig tindre el plaer de conèixer-la, és una tia molt guai, he de dir, però m'he donat compte que en el món audiovisual i en el món de la televisió, sobretot, hi ha molts egos, molts protagonismes, molts jo. Jo vaig tindre el plaer de coincidir en ella en un programa i me vas donar compte, i suposo que això, no sé si ho escoltarà, si ho escolta Maria, eres una crack, però crec que el modo en el que ella enfoca el panorama audiovisual i la televisió, de fet, ella ara ja no es dedica a la televisió, té unes altres trajectòries professionals, no m'agrada. Crec que va fer un paper molt important en la tele valenciana, crec que de fet va fer molt esforç per aprendre valencià i per presentar en valencià, però a mi quan tu et poses davant d'una tele jo no vull ser més protagonista que una altra persona i ella m'ho va aparèixer. I t'estic parlant sense pèls en la llengua, això. Espero que no m'ho dugui a represàlies mai en la vida, però és de veres. Bé, represàlies no hauria d'haver. No, represàlies no, però vull dir... odie, i això sempre ho he dit i ho diré, odie els punyeteros egos. És que
no són més importants que ninguna altra persona i en la tele, malauradament, existeixen a cabassos. Jo n'he conegut de gos. A jo. Veure, tothom n'ha conegut. Estàvem parlant, no, d'esta vessant teua, no? Bé, anem a dir-li primera experiència audiovisual, encara que evidentment no ho era, però ahí se veu aquesta vocació. I, diguem, també l'altra vessant de la teua vida, també de la part creativa, podríem dir, també vinculada a la localitat on estem ara mateixa, la teua localitat, és la de la música. Sí, ja saps que Godella és cuna d'artistes i des de ben menuda, jo als 3 anys estava en l'escola de música, del casino, al Molí, i suposo que els meus pares m'apuntarien com qui apunta un xiquet a un extraescolar, i jo vaig continuar. Jo des de ben menuda sabia que la música era important. Vaig començar tocant la flauta travessera, però als 2-3 anys d'estudiar flauta travessera vaig donar-me compte que també m'agradava molt el violí. I aleshores un dia una mestra de l'escola de música, Pilar Mor, ella era mestra de violí, va eixir d'una aula, va agafar un violí en la funda i tot, i me va dir, pren Nerea, la setmana que ve t'esperen en classe. Aleshores vaig començar ahir també a tocar el violí, vaig estar 5-6 anys, he de dir que és un... Tots els instruments són sacrificats, però el violí jo crec que els instruments de corda són molt, molt complicats, i més estudiar-los a casa. Els pares, les mares, el veïnat ho pateix. I a més és que jo estudiar no m'ha agradat mai, te ho he de dir, i no estudiava massa. Aleshores, el violí vaig apartar, la flauta vaig continuar-la, vaig entrar en la banda de Godella, que jo crec que això va suposar un canvi en la meva vida, tant personal com mental. Vaig créixer com a persona, també són les primeres vegades de moltes coses. Aleshores, la banda a mi em va obrir molt els ulls, la ment, el cor, perquè vaig començar a conèixer a molta gent. I va ser una experiència brutal. He estudiat conservatori de flauta, l'he acabat. I després, amb els meus amics, amb el meu grup d'amics i amigues, van crear una xaranga, i com la flauta per a una xaranga era un poc complicada, la meva amiga Mar, la del Babalà, i jo vam decidir estudiar saxo, i també toque el saxo. Aleshores, musicalment, sempre he dut la música, i continuaré, I mira que els meus pares... Mon pare va estudiar de menut un poc de música, però s'ho va deixar. Ma mare no toca cap instrument. Ara diu que quan es jubile començarà a estudiar piano. Però els meus germans sí que han continuat també en la vessant musical. I crec que si eres de Godella, la música la portes en les venes. Estic descobrint que és molt polifacètica, no? Perquè, a més, la flauta travessera i el saxo no són dins de la família del vent, tampoc, mira, més precisament. Mira, a veure, són diferents per la embocadura, perquè el saxo és un instrument que treballa amb canya, que es toca amb una canya, i la flauta és embocadura, però t'he de dir que la digitació, les notes musicals, són les mateixes. Aleshores era ixa facilitat. Nosaltres vam provar el saxo, vam veure que no se'ns donava malament, vam estudiar, òbviament, vam començar, la parella de la meva amiga Mar toca el saxo, un dels nostres millors amics, Andreu, també toca el saxo, aleshores vam començar a donar-li fort. Puc dir que no som les millors saxofonistes del món, però el fem sonar i fem festa, que això les xarangues saps que és ben important. Jo és que de flauta travessera l'única experiència que tinc és el meu amic Pau Vidal, que ara està a Quim, i el Betax està fent-ho molt, molt, molt bé. I és això, era el company de classe, ell era del barri de Sant Marcelí, que també és un barri on, diguem, la banda ha tingut molta... Pues això, és un poc com a Cinco d'ella, vull dir, sí, que té molta presència. I és això, des de nanos anant apretant tecles i pegant bufits, i al final no és que soni, és que al final sona molt bé. És que crec que... Els xiquets i les xiquetes que estudien música, ja no te vaig dir que són més creatius, perquè seria el tòpic, no? Diuen, són persones més creatives. No, pot ser, tu sigues una persona creativa sense tocar música, però sí que et dota d'una vessant artística, cultural, ja pel simple fet de ja no solament haver de fer deures, sinó també tindre un instrument que conèixer, que estudiar, que estimar,
t'ompli la vida. A mi m'ha ajudat molt. Jo anava a classe, jo estudiava, jo vaig acabar el conservatori, estava fent segon de batxiller, primer de carrera. Aleshores, potser, si no haguera tingut aquesta pressió de tindre que estudiar música, no haguera aprofitat tan bé el temps. Jo m'organitzava com podia i sabia que tenia 4 hores de conservatori, que després tenia 2 hores per acabar els deures de batxiller. A lo millor, si solament fera batxiller, ho haguera deixat molt més, haguera sigut com molt més passota. Al tindre aquest estrès, jo treballo molt bé amb estrès. M'he donat compte, sóc un poc masoca. Aleshores, al tindre aquest estrès d'haver d'estudiar música, gràcies a això jo crec que vaig traure'm la carrera, acabar batxiller, amb ganes i amb una actitud que potser sense la música no ho haguera aconseguit. Em va ajudar. Ja que has parlat de la carrera, la música jo crec que no l'anem a abandonar en tota la, no, en tota l'entrevista, però passem a la teva etapa, crec que va ser la Jaume primer. Sí, mira, jo vaig acabar batxillerat i just em va agafar el meu curs, va viure el canvi del selectiu. És a dir, abans el selectiu comptabilitzava 10 punts, jo era el primer any el conejillo d'Índies en el que el selectiu comptava 14 punts. Aleshores, què va passar? Que jo vaig fer el selectiu i les dues assignatures optatives per a 14 punts les vaig suspendre. Aleshores, em vaig quedar amb un 7 i pic o 8. Una nota que en València o en castelló, comunicació audiovisual i periodisme són notes de tall molt altes. Per què? Perquè hi ha molta gent que vol dedicar-se al món audiovisual. Aleshores, no vaig poder entrar a la carrera. Vaig fer un mòdul superior, perquè els meus pares em van dir, bueno, Nerea, no passa res, matriculat a un mòdul superior, estudia una altra vegada aquestes dues assignatures i et tornes a presentar, i és el que vaig fer. Vaig entrar a un mòdul, em va ajudar moltíssim, he de dir que vaig aprendre molt de l'audiovisual i molt de videojocs. Per què? Perquè ens passàvem moltes hores jugant al Counter-Strike en els ordinadors, eren quasi tots xics, érem soles una xica i jo, i jo crec que vaig aprendre més de videojocs que de l'audiovisual, però em va servir per allà tocar càmeres, per a tocar micròfons, per a locutar, coses que en la carrera potser des de primer i segon no fas. Jo vaig fer les dues assignatures, vaig deixar-me el mòdul a banda perquè jo tenia clar que volia estudiar comunicació audiovisual i vaig poder entrar a València, però em vaig informar bé i vaig veure que la UGI em donava més possibilitats i m'agradava més. I vaig decidir marxar a Castelló. Anava i venia en un cotxe, compartíem cotxe 4 i 5 companyes perquè jo continuava en el conservatori, aleshores havia de vindre i viure en Castelló tampoc em motivava massa. En això sempre he sigut responsable. He de dir que els meus pares em podrien haver pagat un piset a Castelló, però jo en això, ja no, pa, què se van a gastar diners si estem a 40 minuts? En això he de dir que era prou responsable. Responsable en el fet de que em sentia mal si meus pares m'havien de pagar un pis i no treballar meu jo. I vaig estudiar 4 anys a la UGI, va ser molt bonic, vaig aprendre molt. També he de dir que, òbviament, com totes les carreres, hi ha assignatures que t'importen bledo, diguem, però he conegut a gent que avui en dia, poques, però tinc persones que són per a sempre i el sector de l'audiovisual és molt fotut i tindre gent que saps que pots comptar amb elles siga quan siga, és molt bonic. De fet, tu has reivindicat sempre la teva etapa en la UGI, o sigui, sí. Has sigut una gran reivindicadora. Sí, sí, perquè pensa que està un poc menyspreada, no? Igual que t'he dit que viure en Castelló no em motivava, estudiar en Castelló sí, perquè és una universitat que té moltes possibilitats, és una universitat prou jove, no sé quants anys té, però igual que València, quan jo vaig començar la carrera, sé que ara ha millorat molt en quant a instal·lacions, València era molt més antiga, les aules eren molt antigues, la UGI en quant a l'audiovisual, les classes són molt més noves i teníem molt, o sigui, nosaltres teníem un departament en el que teníem ordinadors d'última tecnologia, podíem agafar material audiovisual per a fer pues, un curtmetratge, gravar un spot, el que volguérem fer, sempre i quan tingueres una organització, tenies un bon material i això a mi em va ajudar molt. De fet, això no ho tinc a les notes, però esporgant per, crec que és Internet Movie Database, tu apareixes com a assistent de direcció d'un curtmetratge, també per aquesta època serà? Com a assistent de direcció, sí. De fet, en la UGI vam fer dos curtmetratges en tercer i quart, perquè tenia dos assignatures de realització audiovisual, de guió, i jo vaig dirigir un curtmetratge.
vaig dirigir Si quiero, que de fet el presentarem en Villa Teresita en Godella, quan el van fer tot, i va vindre el mestre d'audiovisuals Rafa Moles, que bueno, era ex antic treballador de Canal 9 i ara és un dels productors de Suica Films, que és una productora valenciana, L'amor de Guillem, l'estudi Estuca. La veritat és que és molt crac, i ell va vindre com a padrinar aquest acte, i vaig aprendre moltíssim. Mai havia dirigit res, i va ser una experiència molt dura, perquè era un treball de classe, però s'ho vam agafar com un treball audiovisual seriós. De fet, vam gravar en l'església de Godella, vaig haver de parlar amb el pàrroc d'aquella època, vaig demanar permís a l'Ajuntament, ho treballàvem molt, tot molt seriós. Aleshores va ser una feina complicada, difícil, però molt gratificant. Després vaig treballar en diversos projectes audiovisuals com a ajudant, vaig estar també en producció, vaig estar en un llargmetratge que s'anomena La ropa vejera, de Nacho Ruiz Pérez, que ara és un dels directors de l'Alqueria Blanca. Vaig tocar molts sectors de l'audiovisual, però també t'he de dir, i em vas donar compte, m'agrada molt el cine, m'agrada molt l'audiovisual, però em vas donar compte que realment el que m'apassionava, i això vaig descobrir en les pràctiques de la carrera, era la televisió. Parlem de televisió, si no m'equivoque, la primera experiència teua és allò de Canal de Rugby, és? Sí, jo vaig començar abans de Club de Rugby, vaig començar en una televisió xicoteta, s'anomenava València Televisió. He dit que ni me'n recorde del nom, era una televisió mig fallera, mig provincial, la veritat és que no sé ni com definir-la, però jo crec que els projectes més menuts són els que més t'enriqueixen com a professional, perquè jo en aquesta tele vaig començar, vaig fer informatius, era redactora, editora, vaig començar fent l'oratge, jo no tenia ni idea d'oratge, jo m'estudiava el AEMET i soltava l'oratge davant d'un croma. Una xica de 21 anys que acaba d'eixir de la carrera, vaig estar allí un any sense cobrar, he de dir, un any, any i mig. Jo treballava en Carrefour, ¿vale?, en un centre comercial, i jo em guanyava la pasta en Carrefour i després treballava en una tele. I això va ser com el meu punt de partida en l'audiovisual, en la televisió. Havia fet les pràctiques en Mediterrània Televisió i me van agradar molt, i després ja em van fitxar des del Club de Rugby, que va ser un programa de rugby de tot el País Valencià. He de dir que molt guai, ahir vaig aprendre moltíssim perquè feia connexions en directe, feia un programa, fins i tot vaig presentar dos programes de Club de Rugby, i jo era molt sacrificat perquè ahir també cobrava super poquet i me n'anava tots els caps de setmana, tots arreu del nostre territori a cobrir partits de rugby. Aleshores, jo ahir vaig entendre que si volia dedicar-me a este món havia de sacrificar-me. I ho vaig fer, i gràcies a això he anat aconseguint a poc moltes altres coses. A mi el rugby i aquest programa em va omplir tant personalment com professionalment moltíssim. Jo vaig arribar a cobrir un partit de la selecció femenina d'Espanya, de rugby, i per a mi va ser un moment super emocionant. Acabar un partit de rugby, votar al camp, que connectaren en mi, van ser les meves primeres vegades en directe com a reportera, i això jo crec que mai s'oblida. També estava aquella final que se jugava a la ciutat de València. Exacte. Nosaltres cobríem... Jo crec que aquesta final, he de dir-te que no va ser de les més emocionants, per a mi la final que jo vaig viure, que va ser en la que el club de rugby de la Vila Joiosa va ascendir a primera divisió A, és a dir, en el rugby està la divisió d'honor, que diríem que és com la Lliga Real Madrid-Barça-València, i després divisió d'honor B. Ells estaven en B i van votar a divisió d'honor A. Se competia en el partit entre un altre equip d'Espanya, no me'n recorde bé qui era. I aquesta final, a 5 segons d'acabar el partit, que la Vila Joiosa fa un assaig i guanya el partit, això va ser... Clar, jo estava 2 anys fent rugby, aleshores jo ja entenia que era el rugby. Mon pare havia sigut jugador de rugby, però he de dir que és un esport difícil d'entendre, i sobretot la normativa. Aleshores jo ja estava superclavada. Jo no podia ser d'un equip o d'un altre, però a mi les emocions
em desbordaven. Jo vaig arribar al camp, jo veia tots els jugadors plorant i jo dia, ostres, això és molt fort. I mira que aquests jugadors, he de dir-te que guanyen poca pasta, que estan maltractats i que moltes coses més, però veure l'emoció de com s'ha viscut això i tanta gent en un camp, jo mai havia vist tanta gent veient un partit de rugby. Vaig anar a la final de la ciutat del Valen, de on jugar el llevant, però ixa no la vas retransmetre, però vaig anar com a espectadora, que era entre el Quesos, entre Pinares i un altre, que estava Ricard, el Xicote, hi havia molta gent famoseta, perquè el rugby, hi ha molta gent que estima el rugby, i veure un partit de rugby a mi m'emociona, de fet, és que jo odio el futbol, i crec que el rugby seria el meu esport. Mai l'he jugat, ni el jugaré, perquè són molt massa animals. Anava a dir que se t'il·lumina la cara quan parla, quan recordes aquestes escenes, però crec que pel tono de veu segurament els oients ja ho agafaran. Abans d'aquesta experiència, tu tenies alguna experiència en el rugby? Havies vist algun partit alguna volta? O... Mira, mon pare havia jugat a rugby, però clar, havia jugat a rugby i jo no estava ni pensada. Vull dir, jo he vist fotos del meu pare, ell havia jugat en la selecció valenciana fins i tot, i ell m'havia parlat de rugby, però mai. Sí que és de veres que jo tenia un primer contacte amb el rugby perquè Guillem, que és el germà de la meva amiga Mar, Babalà, era jugador de rugby del CAU. Aleshores, havíem anat amb la xaranga a algun partit a animar-los. Sí que ells ja m'havien introduït un poc en el món del rugby. Aleshores, això era el contacte que jo tenia. Jo vaig arribar, a mi em van proposar ser reportera de rugby i jo vaig dir, vale, perfecte, però a mi, digue'm una persona que m'explique com funciona este món. Jo comencé a buscar vídeos, jo comencé a investigar, vaig tindre una persona que va ensenyar-me que no era un gol, que era un assaig, que el baló no es passava, no es xuta, bueno, sí que es xuta, però que es passava cap a darrere, moltes coses. I també en el programa Club de Rugby ens vam dedicar a apropar el rugby a la gent de peu, perquè no és un esport que estiga... que no siga, no és conegut, vull dir, no és conegut, sí que és conegut, però no massa conegut. Aleshores jo també em dedicava a apropar el rugby a la gent del carrer. Jo me n'anava de mercadillo en mercadillo a ensenyar-li una pilota de rugby als senyors i a les senyores majors, molts, i moltes no sabien què era. Aleshores també van fent un treball d'apropar i s'esporta a la gent, i crec que una de les mancances que té la tele pública és ixa, que molts esports no estan reflexats. Molts dels esports que sí que se juguen a la Comunitat Valenciana no estan reflexats en la tele ni en la ràdio. En quina emissora se metia a Club de Rugby? Era, ara se diu el canal 8, la 8, ¿vale? I abans era Televisió del Mediterrani, una televisió provincial que abans de que tornara a punt, era, jo crec, que de les que més tenia pes, més audiència. Més audiència. Ara, pues, òbviament, no. Perquè també he de dir que, clar, quan no estava a punt, feien programes en valencià, subvencions, totes aquestes coses, però ara han tornat a la seva línia editorial ben marcada. Molt bé. Per dates estarem acostant-se, crec que és l'any 2013, que és quan obris Instagram i obrim un altre meló, que és el de les xarxes socials. Obric Instagram, el 2013 va ser... Això és el que t'he comentat. Has anat baixant les fotos? No he baixat les... No, crec que ho has comentat en alguna entrevista. No me'n recorde. Tant nostalgia. No me'n recorde l'any que vaig obrir mi Instagram, però sí, sobre el 2013 seria, suposo que quan es va posar de moda. I al principi jo no vaig agarrar mi Instagram com una feina. Era, suposo que com tots, no? Vas descobrint les xarxes socials. Jo venia del 20... No sé si recordes el 20, molta gent jove segur que no sap ni el que és. I, clar, Instagram era diferent. Jo me'n recordo que pensava, hosti, si sols puc publicar una foto al dia? Però que mal, perquè en 20 me'n recordo que pujaves un àlbum de 25 fotos, saps? Soparé del dissabte, 25 fotos. I tinc aquest record de pensar, una foto al dia? Que bajón, no? I després, poc a poc, vaig anar acostumbrant-me i em va agradar. I mira si m'agrada, que avui en dia és una de les meves feines. Aleshores, pense que les xarxes socials, amb cap, amb trellat i amb mesura,
sempre seran bones. No deixen de ser una manera de comunicar-se amb gent. Sí, però hem d'anar amb cura. Sobretot, jo ho dic molt, en les meves xarxes, sobretot a la gent jove, que crec que avui en dia ja ens han... La gent jove em refereix des dels 15, 14 als 23, que òbvia, que ja van per davant de mi, ja van per davant de la gent de 29 anys i ja hi ha coses que jo fan i jo no sé ni el que és. Ja em sento un poc viejuna en aquest aspecte. Però trobo que avui en dia els nanos i les nanes no naixen amb un mòbil baix del braç, però quasi. I això tampoc és bo. Saps? Jo vaig fer Instagram amb 20 anys, 21 anys. Sé que no podem comparar la meva època amb les èpoques que venen, però no veig bé que un xiquet amb 10 anys tinga xarxes. Suposo i crec que hauria d'haver un mínim, no? Tècnicament existeix el mínim. Ja, però tècnicament podem jugar amb l'algoritme, podem dir que és un compte supervisat pels pares, podem fer mil coses, ja ho saps. Vull dir, feta la llei, feta la trampa. Abans has comentat, no, Instagram com a no sé si l'heu definit com a ofici o com a faena. Exactament en què consisteix la teua faena en Instagram? És una faena jo crec que el meu dia a dia jo ja directament faig stories, faig vídeos que m'hiixen sols, perquè també he creat una comunitat dins del meu Instagram. Jo treballo en Instagram, no visc d'Instagram, però sí que és una ferramenta, sobretot amb la publicitat. Ara les companyies, les marques, utilitzen a influencers, vaig a dir-ho entre cometes, perquè jo no em considero una influencer de moltíssims seguidors i amb molta repercussió, però sí que és de veres que dins del meu àmbit, dins del meu sector, hi ha molta gent que em segueix, i molta gent real, que és el que jo busque, gent que em segueix perquè li agrada el que faig i li agrada com soc i li agrada la meva naturalitat. De fet, també estic molt en contra de tota la gent que utilitza les xarxes falsament, i te ho vaig explicar, comprant seguidors. És una realitat que està mig amagada, però és real. Aleshores, jo soc 100% natural, els meus seguidors són 100% reals, i aleshores hi ha marques, sobretot marques valencianes, que es fixen en mi per a promocionar els seus productes. Els seus productes, els seus esdeveniments, també m'ha eixit molta faena per a presentar actes o coses gràcies a les xarxes socials. He de dir-te que també no ho agafo tot. Hi ha moltes coses que jo m'he negat a fer. A mi em van parlar d'una marca de ginebra, de beguda alcohòlica. Era una ginebra de color rosa i es venien com a ginebra per a dones. I jo vas dir, què? Es vas contestar molt amablement i es vas dir que no era ni m'avellia, ni era el meu modus operandi, ni el que jo pensava. No estava d'acord amb aquest tipus de representació, no? No em representava això. Aleshores sí que ja també has de saber definir-te un poc, no? Jo tinc molt clar qui sóc i on vull anar i on vull arribar. Hi ha coses que en mi mai aniran. I molta gent dirà, nunca digas nunca. Sí, hi ha coses que has de dir no. Si no, no, quin poc trellat seria això? Continuem en l'escena dels influencers, no? Dels instagramers i tot això. L'altra xarxa on tens molta presència. Bé, tu tens diverses xarxes on tens presència, no? També has pegat el pas a TikTok fins i tot. Jo he de dir-te que Instagram, diguem, és la meva xarxa favorita. No em vaig enganyar. I és on més gent em segueix. I on més comunitat creé, perquè en Instagram al dia em contesta moltíssima gent. Jo potser des de xorrades, parides, hasta coses més importants, i molta gent està ahí a la guait del que diré, del que no diré. Twitter també últimament estic prou activa, el que passa és que Twitter té un arma de doble fil. Aleshores, Twitter és perillós. Twitter és perillós i hem de saber-ho utilitzar bé, perquè tot el que poses queda retratat i sempre pot tornar-se en la teua contra. Aleshores, Twitter, jo m'ho estudie molt cada pas que done, però és de veres que ahí també estic prou activa. I
Fa 3 anys em vaig fer TikTok, 3 o 4 anys, però des de fa un any i mig el vaig com reactivar. He de dir que no tinc ni idea de TikTok, que és una xarxa que ja estic un poc obsoleta, però que em divertís moltíssim. Aleshores, quan m'avorrís, que em posa a fer balls virals o sketchos o coses vàries, i les puja també a Instagram, perquè crec que en TikTok... Tinc la mentalitat de que en TikTok no et veu ningú, però que realment sí, però és ja gent més jove. Jo crec que TikTok... Jo tinc un cosí que té 18 anys, ara recent complideig, i té 500.000 de seguidors a TikTok. Vull dir, perquè fa sketchos d'humor i tal. I aleshores jo crec que TikTok és per a aquesta gent. Jo fins i tot em dona un poc de vergonya. I mira que jo vergonya ni la conec, però sí, no sé, estic investigant-lo i és una xarxa que m'agrada. També he de dir-te que he descobert que en TikTok pugen moltes coses de televisió, de no sé, mira, vaig a ser-te sincera, reality shows, ¿vale? Jo veig alguns reality shows de la televisió, aleshores, els spoilers els pugen a TikTok abans de que apareguen en la tele. Entonces jo aquestes coses també em nodrisc i m'agrada doctorejar-les. Jo durant la quarantena vaig obrir TikTok per provar i la meva sensació fa la mateixa que la teva. Què faig així? Jo ho he pensat, però també t'he de dir que per una altra banda em fa molta risa i em divertix molt. I els sketchos, jo soc molt fan de Paquita Salas o de Candela Peña, l'actriu Candela Peña, i l'altre dia, clar, és que les pots imitar i això mola molt. A mi m'agrada. Jo soc molt pallassa en aquest sentit, o molt actriu, no? I això em divertix. Clar, sí, és una pregunta. O sigui, n'hi ha una escena valenciana de TikTok o simplement és que gent com tu, com jo, estem en una franja en què ja no percebem com s'està movent l'escena per allà? Crec que sí que hi ha una escena valenciana en TikTok de gent més jove. De fet, hi ha un xic en TikTok que s'anomena Pitchat, que té 50.000 seguidors o 40.000 seguidors, i es dedica a fer vídeos de pues, consones valencians, frases típiques, que ens pot semblar molt típic, a mi a vegades em sembla massa típic inclús. Estic un poc farta d'eixa valenciana. Farta, m'explique. Estic un poc avorrida, no? És que ja està bé, no? De frases típiques valencianes, tota la valenciana... L'altre dia, no me'n recordo qui ho va dir, parlant de la música en valencià, deuria acabar-se el concepte de música en valencià i que fora ja directament música, perquè ho és, com tot. Com, o sigui, els gallecs no suposa que diran música gallega o els bascos música basca, és música, en general, globalitzada. I jo sóc la primera que parle de música en valencià, però sí que és de veres que potser hauríem de reflexionar. I si volem que realment tot siga equitatiu i igual, a lo millor hauríem de trencar aquestes barreres i aquestes fronteres. Aleshores, en TikTok o en els sketchos, molt a la valenciana, també crec que a vegades es queden un poc ja obsolets. Però sí que hi ha gent valenciana a TikTok i com t'he dit, este exemple, a Pitchat té moltíssim seguidor. I he de dir que a vegades sí que busque tags, un tag, tu i jo sabem el que és, però per si hi ha algú que no sap, és com un sketch que es repeteix o un joc. Jo busqué tags en valencià i n'he trobat alguns, he de dir. O sigui, que ja hi ha gent que està ahí menjant TikTok en valencià i m'alegra, perquè vol dir que les noves generacions també estan usant xarxes en valencià. Del que seria més o menys la nostra generació, de la gent que coneguem més aixina, per exemple, a YouTube, quina seria la teua influència major? Sempre m'ho pregunten i he de dir-te que no consumisc YouTube. Una youtuber que no consumís YouTube. He de dir-te que quan vas començar a YouTube jo ho vaig fer de mode professional, és a dir, jo buscava feina i vaig veure una ferramenta superútil per a fer-me veure. Perquè sabem que en el món audiovisual o et veuen o et veuen. O sigui, no hi ha un no estar. I sí que abans d'obrir-me el canal vaig estar investigant i la que més despuntava i la que jo crec que més despunta en valencià, que també ara en YouTube està un poc més menys
activa, però suposo que com totes, no? Quan tens feina, quan tens vida, és molt difícil. I fer YouTube en valencià, siguem sincers, no dona diners, no dona per a viure. Era Miss Tagles. Miss Tagles, jo vaig veure el seu vídeo parlant de la Carolina Ponset, dels aldeanos, i ese vídeo va donar un poc, va ser com el vídeo que va donar més canya i més viral, i jo la vaig conèixer per ahir, i vas dir, hosti, pues esta tia fa coses en valencià i està arribant a un públic i està arribant a molta gent. Aleshores ella va ser com un poc en YouTube la referent que jo vaig agafar. Sí que és de veres que quan jo vaig començar no hi havia molta gent que feia YouTube en valencià. Ara hi ha molta més. I això m'alegra també. Però jo crec que era ella. I com bé t'he dit, no consumís YouTube. Ara sols veig YouTube, bueno, escolte música per YouTube o mire podcast o programes de ràdio per YouTube. Però no veig youtubers. Ara, mira, no et mentiré, estic aficionant-me a l'Ibai. Ibai m'està entrant fort, he de dir, i me fa gràcia, i és difícil fer-me gràcia. Jo sóc una persona que em ric molt, però em costa molt que una persona en un vídeo, un sketch o un monòleg em faci riure. Podríem dir que el vídeo aquell de la Miss Tagles, de la Carolina Ponset, és el moment seminal del YouTube en valencià? Crec que sí. Crec que aquest moment va ser com l'explosió, no? Com bé t'he dit, en aquella època no existien molts canals de YouTube en valencià, però a lo millor n'hi haurien 4 o 5. Estava el Renau, estava Carquinyol, estava el meu amic Fran Surimi, que també havia començat a fer vídeos. I aleshores jo vaig veure un nit que jo vaig dir, ostres, jo també puc fer això i m'agrada. I com bé t'he dit, jo ho vaig fer de manera professional. I vaig veure que hi havia moltes oportunitats i que jo també, a mi, lo de ser bloguera i mostrar el meu dia a dia, a mi m'encanta perquè sóc una romancera i perquè també tinc una família que m'acompanya, saps? I això t'ho posa molt més fàcil. El teu pare l'hem vist. El meu pare és... Mon pare diu que ara quan se jubile serà el meu manager i que ell també vol ser influencer. Jo, papa, crec que ja eres influencer sense voler ser-ho. Tu és la gent que me parla dient-me, vull conèixer a ton pare. I jo, no voldries conèixer-lo quan està enfadat? També t'ho dic. Però, clar, sempre intentes mostrar la cara més amable i això és una realitat. Encara que jo en xarxes també els dies que em trobe mal, que no estic a gust o que m'ha vingut la regla i me fan mal els ovaris, també els mostre, perquè crec que això és el que fa fort a una persona i això és el que agrada a la gent, saps? Mostrar la teva realitat, no dibuixar-la, edulcorar-la i dir que bonic és tot. Anem a deixar de moment les xarxes i crec que reprenem el tema xaranga, no? Perquè hi ha una vessant musical teua, que és la que no hem tocat, que és la de Nectarina DJ, i com es passa de la xaranga a punxar discos? Mira, com es passa? He de dir-te que quan vaig fer el mòdul abans de la carrera, tenia dos companys que eren DJs ja, que tenien, punxaven amb vinil, un altre punxava amb una taula bona, i jo diria, ostres, que a mi això m'agrada. De fet, un dia em van deixar provar i jo vaig veure que això era supercomplicat. Punxar en vinil era, bueno, per a mi és impossible. S'ha d'estudiar, s'ha de practicar moltíssim. I jo vaig dir, per què jo no m'agafo una tauleta i comencé a provar? I vaig fer-ho així. Vaig reunir pocs estalvis que tenia. Vaig anar a una tenda de aparells electrònics i vaig dir, dona'm una tauleta, sinó que no estiga mal per a anar provant. Me vaig agafar una Pioneer roja, superxula, i vaig començar. Va ser també gràcies jo vaig començar punxant en falles. Aleshores jo vaig veure que jo he treballat molts anys animadora, tant de nanos com d'adults, d'acord? Aleshores jo vaig veure que ahir hi havia un lloc on jo podia guanyar-me la vida i ser feliç. Aleshores vaig començar a aixina i la veritat és que ara ho tinc prou parat, també la taula la tinc fotuda, no tinc temps i també no és el moment, òbviament, la Covid i totes aquestes
merdes, perdona l'expressió, però vaig veure que tenia un lloc on fer coses que m'agradaven, que jo m'ho passava bé, que jo posava música, veia que la gent estava animada, agafava el micro, feia quatre balls. Aleshores jo vaig començar així. Sempre ho he dit, no sóc DJ, perquè crec que anomenar-me DJ és faltar al respecte, per alguna manera dir-ho, a la gent que realment fa la seva pròpia música, que és molt complicat. Però sí que puc ser una punxadiscos, una animadora, una... no sé, jo no faig la meva música, però sí que faig les meves mescles, vaig posant cançons i sé que la gent s'ho passa molt bé amb mi. Perquè a banda de posar música jo te faig l'espectacle, perquè sóc l'espectacle personificat. Aleshores va ser una etapa molt guai. I Nectarina ha sigut més que el meu nom de DJ, ha sigut com ja la meva forma de vida. No? Perquè jo crec que soc... una part de mi és nectarina, perquè és una fruita, perquè és taronja, a mi el taronja em recorda molt a València i a la meva terra, a la nostra terra, i no sé, és molt guai, és una època molt guai i no descarte mai el tornar a fer-ho. Abans dies, no vas a dir mai... No, és de veres, és de veres, però lo de nectarina sí que és... No, no ho he tancat, eh? Està ahí en el calaix i en quan puga i si tinc ganes, tornaré. El que sí que has participat és en videoclips d'altres grups. Sí, sí. La veritat és que tinc amigues i amics en el panorama musical valencià. Sé que és un panorama complicat i que, igual que l'audiovisual, moltes vegades... la gent que s'acosta a tu moltes vegades no és per que li caigues bé, és per interès. Ja no em referisc a mi, eh? Em referisc a tots els grups musicals. Però sí que és de veres que tinc molts grups que són pues, per a mi importants i gent que estime. I vaig començar... Bueno, el primer videoclip en el que vas participar... Bueno, jo crec que... Bueno, el primer videoclip en el que vas participar va ser en els meus amics d'Escatut i Presto, que són de Godella, que ja no existeix aquest grup. Ara s'anomena Insoma. Però jo vaig ser productora d'aquest videoclip, vaig treballar de producció i vaig eixir en aquest videoclip, que el van gravar per tota Godella. I després sí que sóc molt amiga de La Fumiga. La Fumiga per a mi són... Bueno, són com... Jo us dic els meus xics, perquè són tots un amor. I en Beteta i en Artur, que són els cantants, hi ha una relació més enllà de conèixer-nos en l'àmbit del faranduleo, no? Sí. És, vull dir, nosaltres ens parlem d'amistat i si alguna vegada ens necessitem o si ells em pregunten molt del tema audiovisual, Nere, mira, vull fer això, vull fer allò, com ho veus? O si es necessita per a qualsevol cosa, sé que els tinc ahí. Aleshores em van telefonar per a participar en un dels seus videoclips que s'anomena... Com s'anomenava? Ai, no me'n recorde. És el de l'indi, el que es fan sí, passar per l'indi. Sí, a Pau Elba. Equilibrios infinitos, que no me'n recordava el nom. I va participar Pere Aznar i vaig participar jo. I va ser molt guai, va ser un... Res, faig de... Perquè ells fan com que són un grup superfamos, que s'han tornat en compte de fer música així, a fer música indie. És un poc també... Ells em van contar que era un poc la reivindicació, no?, de que ara tots els grupillos volien ser massa moderns. I m'ho vaig passar superbé, treballar en ells va ser molt guai i, bueno, és que ja t'ho he dit, me'ls estime moltíssim. De La Fumiga mai podré dir res malament perquè crec que són un grup que està evolucionant molt. Ells ho han dit sempre, nosaltres érem una xaranga i del matí a la nit ens van convertir en un grup musical. I això a mi també m'agrada perquè jo també he sigut una xaranga. Cantant encara no ho soc, eh? Ni ho seré. Bueno, a lo millor ara en l'autotune, mira, puc fer-me una cançoneta, eh? No ho descarte. Pots provar en Instagram i en TikTok, a veure què passa. Puc provar. I després també vaig ser la protagonista, este és l'últim, del videoclip de Pupiles, de Bailatelo Solas, en Anarem a Benidorm, a gravar tot un dia, i m'ho van proposar i això, vaig dir que sí. També pensé que és molt important i avui en dia sé que ja se li està donant importància, però sempre reivindicaré les dones dalt dels escenaris. Has parlat d'Escatut i Presto, anem a enviar una salutació a Pau. Ai, Pau, és que mira'm el menxe, és un dels meus millors amics. Pau i jo ens duguem un any i vam néixer el mateix dia, el 6 de febrer.
però jo del 92 i ell del 93. I de fet li vas dir que venia i em va dir, dona-li un estironet d'orelles a Jordi, al tècnic, i això, i me l'estime moltíssim. I jo sempre li he dit, és que a Tuti l'essència eres tu, ara és vocalista d'un altre grup, però jo sempre li he dit, Pau, tio, és que hi val per això, per la faràndula, i és molt, molt aixina. Una salutació, Pau, i també has parlat de la fúmiga, aixina que dins àudio. Fa uns anyets, anarem a punt, només obrir la tele, només estrenar la tele, anarem a tocar uns temetes que teníem, encara no teníem ni Mediterrània ni res, i anarem a tocar Carrasquetón, i aparegué, ahí en bambalines, Nerea, i es va dir, jo a tu te conec, perquè jo he tocat la teva cançó en falles, i això va ser la seva presentació. I des d'entonces, tot el que li han demanat ha sigut sí a todo, i bueno, jo entenc que al revés també, i no sé, jo sempre als meus pares els dic molt orgullós que jo sóc amic de Nerea. Però, ai, és beteta. Mira, és que de veres t'ho dic, eh? No cal veure tots els dies a una persona o no cal sempre, no, el mantenir un contacte amb una certa periodicitat per estimar algú, i és que són tan bonicos i beteta és amor. I me l'estime molt, i és de veres, us recorde, quan vingueren a punt directe, res, era els primers mesets que començàvem, i li vas dir, jo toca Carrasquetón amb la meva xaranga, és de veres, i no ho recordava, beteta, t'estime, i saps que, bueno, és que per a mi és molt important, són, ja t'ho he dit, crec que jo em nodrisc i m'envolte de gent real, no m'agrada ni el postureig. Bueno, sí, en xarxes el postureig està bé, eh? Però no m'agrada ni el postureig de les persones, ni la gent falsa, ni la gent que no m'aporta, i això ho estic aprenent molt este últim any, la gent que no m'aporta res fora de la meva vida, i esta gent m'aportarà sempre. Entonces, per a mi, és que es duc en el cor molt, i m'ha fet molta il·lusió escoltar-lo. Beteta, jo també t'estime molt. Bé, hem parlat ja de punt, perquè s'està acabat el temps. Parlem un poc, crec que a esta gent, diguem, la coneixes, seria als inicis de l'emissió de punt, sí. Que crec que és quan també torna Espencat. Sí, Espencat va vindre al primer programa que fèrem, el 13 de juny torna a la televisió valenciana, Espencat actua en el nostre plató. Espencat ja s'havia separat, però van vindre a plató per a rememorar i per a fer part d'esta història de la televisió valenciana tan necessària, que ens feia tanta falta a les valencianes i valencians, i la fúmiga ve a les poques setmanes. Ells encara no havien tret, és que ni Mediterrània, vull dir, estaven començant. I he de dir que a Punt Directe, el programa en el que jo vaig treballar quasi 3 anys, una de les característiques que va tindre el primer any va ser que vam durar quasi tots els grups del panorama valencià. I això va ser tan enriquidor, tan guai i tan necessari que pense que caldria, o sea, ara en Territori Sonor, per exemple, hi ha programes musicals en la ràdio de punts, estan fent Territori en concert que ha tingut una audiència brutal. La gent volem veure els nostres músics dalt d'un escenari, encara que siga per una pantalla de televisió. I ho estan passant molt mal. I ja no dic, sé que tots els sectors ho estan passant molt mal, però la música, la cultura, ens nodrim d'ella, ens formem amb ella. Aleshores, deurien estar ahí i deuríem donar-los molta més importància. Ja ho passaven malament en 2010-2018. Tornant a Punt Directe, una de les coses que primer, o sea, que més va cridar l'atenció, no, és la bona lliga que fes tu en Carolina. Sí, jo crec que des del primer moment que ens vam veure vam dir anem a ser amigues. Jo crec que la química en una persona o la tens o no la tens. Això és aixina. I en ella, des del primer moment, ella m'ho va posar molt fàcil. Ella va veure que jo era un llibre obert, que en mi podia confiar, perquè Carolina sempre deia, jo quan estic amb tu en una secció, fent una promo, fent el que siga, sé que amb tu puc estar tranquil·la, perquè si a mi em falta dir alguna cosa, ho diràs tu, perquè eres el meu recolzament, i per a mi ella és el meu recolzament. Jo, ella, en mirar-la als ulls, sé el que pensa, sé el que va a dir, sé el que va passar, i això també són tres anys de relació fora de les càmeres també, que hem anat aprenent una de l'altra,
I sempre ho he dit, ella és una tia tan generosa, que això és molt difícil trobar-ho en la tele. No la coneixies de res, no? De res. Bueno, la coneixia de vore-la en la tele quan era xicoteta, jo era molt fan de Tela Marinera, i de vore-la en la tele. I quan em van dir, vas a treballar en Carolina Ferrer, va ser, ostres, mira, a vegades sense imaginar-te-ho, et dones compte que la gent que sempre has posat dalt d'un pedestal és com tu, saps? I ella m'ho ha demostrat, ella m'ha demostrat que és una tia normal, real, gamberra i en la que puc aprendre tantes coses, tantes, que soles escoltar-la, jo ja em calle, la mire i ella una de les coses que més m'ha ensenyat en la professió és escoltar. Ella em va dir, Nerea, quan fem una entrevista és tan important escoltar a la persona que t'està contant les coses, i jo crec que és lo que un dels punts claus en els que m'he ajudat a mi mateixa a créixer com a professional, escoltar. Escoltar és important de totes les vessants de la vida, crec jo. Sí, molt. A més, quan fas un programa en directe és difícil escoltar, perquè estàs pensant en el que diràs després, estàs pensant en la següent pregunta, estàs escoltant a la directora que t'està parlant per un pinganillo. Aleshores, fer un exercici de retrospecció, de dir, estic jo i està l'entrevistat, l'entrevistada, i anem a centrar-nos en el que m'està dient, perquè si tu escoltes bé pots traure moltes altres preguntes, moltes altres vessants en les que dirigir l'entrevista, que potser amb un guió no et serveixen. Com recordes tu aquells inicis d'emissió? Perquè en definitiva també era el teu primer programa, per entendre'ns, en una televisió encara lluix. Clar, era el primer programa en una televisió important, no? En una televisió de veres. Sense menysprear sempre tots els treballs, perquè crec que cada treball que fem, siga cobrant, siga sense cobrar, siga en un lloc gran, siga en un lloc petit, és important, sempre. I jo crec que una de les coses que tinc és que jo li he donat la mateixa importància a un treball xicotet que a uno gran. Van ser unes setmanes, uns mesos, perquè pensa que la preproducció van ser quasi 3 mesos, molt intensos, molt difícils, molt nerviosos. Jo aquest dia estava com un flam, perquè jo vaig encetar la tele. Ho van encetar els informatius i després anava a Punt Directe. I per a mi va ser un moment molt important de dir, ostres, i ara em veig el vídeo i dic, com he canviat, com he crescut, que això també és bonic, veure-ho, saps? Veure. I va ser un moment molt especial. Jo crec que això mai se'ns oblidarà. I crec que amb Carol també tinc aquesta unió, perquè vam ser el clic de les valencianes i valencians, i això nosaltres ens miràvem i ploràvem de l'emoció, i això és molt bonic. Jo plorar no vaig plorar, però és curiós, tu vas encetar la tele i jo vaig encetar la ràdio. Que fort. És que fort. Que fort. I la ràdio es va encetar abans. La ràdio es va encetar, si la tele va ser en juny, la ràdio que va ser en abril? De desembre del 17. En desembre. Jessica Crespo, crec que va ser la primera veu, si no recorde malament. I jo me'n recorde que ja veia i jo dia, ostres, això va, no? Jo estava acabant la carrera i tancava en Canal 9. Com era per a nosaltres, per a la gent que teníem tantes ganes de menjar-nos el món, que se'ns tancara, que se'ns silenciara, que jo no veia eixida, jo dia, és que jo no me vull anar a Madrid, jo no me vull anar a Catalunya, jo vull treballar en la meua terra. I això va ser complicat. I mira, i gràcies a la vida, gràcies a les circumstàncies, gràcies a YouTube, que és on a mi em va veure esta productora, vaig poder fer això. I no sé, per a mi sempre serà el moment clau, jo crec, de la meva vida professional. I que encara ens queda molta vida professional per davant, no? A vegades m'ofeguen un got d'aigua i dic, ostres. I després penso i dic, Nerea, tens 29 anys. Fins als 63 que et jubiles, 65. Si em puc jubilar alguna vegada en la vida, seré com Maria Teresa Campos en 80 anys, en un papamòbil donant voltes per Godella. Jo m'imagino aixina, donant voltes per Godella entrevistant a la gent del poble, m'encantaria.
Sempre he sigut molt de iaios, iaies i gent real. I això m'agrada molt. El problema és que si eres tu la que té 80 anys... El problema serà ixe, que ja no seran iaios i iaies, seré jo la iaia. No, però ixe programa en 30, va, en 35, que encara seré jove. Seria bonic acabar en això, però encara hem de parlar un poc més d'apunt. Hi ha una persona de la que no hem parlat que també va estudiar a Castelló, que és Berta Baidez. Ai, la meva Berta. És que me l'estimé tant. Tot el món ens pregunta, vosaltres vos coneixeu abans de treballar en Apunt? No. O sigui, nosaltres el primer contacte que vam tindre va ser per Instagram i també va ser una persona que el primer dia que la vas veure cara a cara, jo havia entrat 2 mesos abans, un mes, a la productora i ella entrava pues, 3 setmanes després que jo, perquè ja estava fent feina en Castilla-La Mancha. I la vas veure i vas dir, esta tia va ser la meva amiga, perquè som molt iguals, molt distintes, però molt iguals. I ha sigut un dels pilars fonamentals en la tele, en l'audiovisual i en la vida, perquè això ha traspassat també el treball i Berta és una de les meves millors amigues. Anem a tancar el programa d'avui i anem a tancar-lo en un tancament, el de Apunt Directe. Com vas viure això? Buah. Va ser dur. Va ser dur perquè jo sempre ho he dit, la televisió, l'audiovisual en general, no és un treball just. Ni just ni fàcil. O sigui, és molt fotut, és molt sacrificat i molt poc recompensat. Perquè... Sí, hi ha moments en els que diràs, ah, que bé, no? Però jo crec que el 75% de les vegades estaràs patint sudor i llàgrimes. Però tancar a Punt Directe per a nosaltres va ser difícil. Eren quasi 3 anys de programa, eren moltes vivències, eren molts dies de no dormir, molta feina, havíem engegat una tele, havíem engegat un programa de 4 hores diàries. Aleshores va ser complicat. Per una altra banda, jo vaig respirar. Jo vaig dir, mira, vaig aprendre-ho en calma, anem a respirar, anem a airejar-nos. També 3 anys quasi en un programa. Al final acabes, vulguis que no, cremat, cremada. Però va ser molt dur. Jo eixe dia recorde que jo vaig estar una setmana sense dormir, perquè ja no era el fet de ara me'n vaig a l'atur, què faig? Sinó era el fet de... Jo estic en esta gent quasi 24 hores al dia, en molta gent que per a mi és molt important. Aleshores, separar-me i d'eixe contacte amb la gent per a mi era el més difícil. No el dia a dia d'arribar a la redacció, de buscar notícies, de parlar amb les directores, amb els meus companys, amb les meves companyes, de veure tots els tècnics de plató, de fer un directe. A mi el directe em dona la vida, a mi el directe no sé, crec que és l'espai televisiu radiofònic que més m'agrada, el directe, perquè en un directe passen coses que en un pregravat, en un programa gravat tallat, no poden passar. L'espontanietat canvia. Aleshores, pues sí, no et mentiré que va ser una punyeteria, que ho vam passar molt mal i que avui en dia encara penso i dic, ostres, ho veig amb un anhel. Però la vida continua, la vida passa, vam tancar a Punt Directe, ho vam fer de la manera més digna possible i la tele és aixina. I el món, este panorama audiovisual pega tantes voltes que mai saps el que passarà. Ara hi ha un altre programa, funciona prou bé dins de l'audiència que hi ha en esta cadena pública, que és prou mínima, però també jo crec que a poc a poc la gent va coneixent a Punt. I a continuar, hi ha altres projectes. També m'ha donat ales per a fer altres projectes audiovisuals i per a centrar-me en mi. Duia 3 anys sense fer això. Doncs bé, en això podem deixar l'entrevista d'avui, Nerea. Ha sigut un plaer tindre't així. Ja saps que tens les portes obertes sempre que vulguis. M'agrada molt vindre a Ràdio Godella. Crec que feu una tasca i una feina molt necessària. I tant de bo en un futur tinguem Tele Godella i puguem fer programetes i jo fer com t'he dit, com la Teresa Campos, però amb 35 anys passejant pels carrers del nostre poble, perquè no hi ha cosa que més m'agrada que dir, i sempre ho dic i ho diré,
amb la boca ben gran, que Godella és el meu poble. Així que gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.